L'Organització Mundial de la Salut ha confirmat aquest divendres que Europa és ara mateix l'epicentre de la pandèmia del SARS-CoV-2, un nou tipus de coronavirus que es va detectar per primera vegada al desembre de 2019 a la ciutat de Wuhan, província de Hubei, a la Xina. Després del ràpid avançament d'aquest virus al continent europeu, que ha estat molt superior al que va ser-ho a la Xina en el seu pitjor moment, el director general de l'OMS, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ha apuntat aquest divendres que Europa s'ha convertit en l'epicentre del Covid-19. Europe has now become the epicenter of the pandemic. Europa s'ha convertit en l'epicentre de la pandèmia, amb més casos reportats que a tota la resta del món, exceptuant la Xina. A més, actualment s'estan detectant més casos a Europa dels que es van detectar en el moment més alt de l'epidèmia a la Xina. En una roda de premsa que ha semblat més aviat una estirada d'orelles als països europeus per la seva falta de determinació a l'hora d'actuar, Ghebreyesus ha recordat que no n'hi ha prou amb les quarantenes, també ha demanat que es prenguin mesures agressives per frenar l'expansió i ha resumit els consells d'actuació en 4 passes. Estar preparats, tots els ciutadans han de conèixer els símptomes del virus i com protegir-se, detectar-lo, protegir-se, com dèiem, i també tractar-lo, reduir la transmissió mitjançant l'aïllament social, és a dir, el confinament que tots nosaltres vivim aquests dies, i també, últim pas, innovació i aprenentatge. Tots els països, ha dit, han d'aprendre d'aquesta situació i trobar noves formes de prevenir infeccions i minimitzar el seu impacte. El coronavirus és un tipus de virus que circula entre els animals, però alguns d'ells també poden afectar a éssers humans i causar-los problemes respiratoris. En la majoria de la població produeix simptomatologia lleu, tot i que en persones d'avançada edat o amb afeccions respiratòries pot provocar la mort.